Gerard Teixidor. Està patint. Oh, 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 oh. Gol de Gerard Teixidor per posar l'1-2 en el marcador. Se'n va a celebrar-ho i també a dedicar-ho en aquesta pancarta. Acaba de marcar Gerard Teixidor. I fixa't, Joan, altra vegada la mà de la mà de Teixidor per a... per pujades. Encara aguanta la bola, el ganxo de Roca. Ah! La tirada de Blai Roca. La tirada de Blai Roca. Se l'emporta ara el Voltregà. És un 3 contra 2. Canal amb Palafón de banda. Zapater la bola al Ferro. Tampoc entra. En un minut, com dius tu, dos ja han anat a seguir. El gol del Voltregà. Si ha sigut més o menys, diria que... Aquí veurem la repetició. Doncs aixeca i pica...